sou una mica la imatge de les noves generacions i dels nous mètodes per donar un gran missatge al món. El teu punt de vista pot canviar el món. Amb un mitjà, que quan jo vaig començar, penseu que quan jo vaig començar, hi ha alguna senyora gran per aquí, vostè no, però hi ha alguna senyora gran per aquí. Quan jo vaig començar era pràcticament impensable. Penseu que jo era una persona de teatre, després vaig fer televisió, vaig ser de les primeres persones que vaig sortir a televisió al país, vaig ser el primer que va sortir a la televisió de Catalunya, a TV3, el primer que va sortir, i després he fet cine i he fet teatre, i te n'adones que amb aquest mitjà que esteu vosaltres treballant també podem canviar el món, també podem donar una visió nova. Es pot fer molta feina en aquest mitjà vostre. Per això estic molt content. De tota manera, jo m'he dedicat sempre a aquest mitjà, segurament perquè era graciós. Hi ha dies que soc graciós, però de petit ja era graciós. No ser graciós em va permetre continuar en aquest món de la imatge, del teatre, sobretot de la comunicació. Jo el dia petit era graciós, quan vaig néixer, el dia que vaig néixer la meva mare no era a casa, ja va ser un holgorio, allò, i després a col·legi també era graciós, era allò que es deia Jaimito. Jo me'n recordo que arribava a casa i deia, papa, on són los Andes? I em deia, pregunta a ta mare, que ho guarda tot. Un dia li vaig preguntar al meu pare, papa, què està més lluny, la Lluna o Cuenca? I el meu pare em va dir, tu veus Cuenca des d'aquí, burro? Clar. I a col·legi era molt simpàtic, tenia una mestra lletja, però lletja, I un dia em va preguntar, a ver, Pera, diu, si yo digo, busco novio, ¿qué tiempo es? Vaig dir, perdido. No podem. Però aquest dedicar-me al teatre, al cine, em va permetre conèixer el Woody Allen. Sabeu que doblo el Woody Allen? El Woody Allen és aquell senyor que té un salero internacional i tot, Però no sé com va ser, que mira que li vaig caure bé i... Però molt seriós i molt tímid. I molt tímid. Woody Allen és molt tímid. Ens vam trobar un dia a l'hotel i jo no sabia què dir-li. Ell em mirava, no sabia què dir-me. Ens vam estar un rato mirant-nos i vaig pensar, si obre la boca, li fotré un hola. Ja que el doblo, perquè és que no em deia res tampoc. Després ja vam agafar una conversa ja molt distesa i em va dir, tu me gustas mucho. Jo li deia, no, tu a mi, tu más. Tu mi, tu maig. I ell, jo, tu ti, tu maig, no ens enteníem. Fins que una vegada va parar i li vaig dir, escolta, Woody, de verdad que te admiro mucho y estoy convencido de que ets molt bo, pero hay trozos en las películas que yo estoy mejor. Però sí, perquè d'alguna manera hi ha gent que diu que ens assemblem amb el Woody, que ens assemblem. Però jo no ho trobo, però hi ha gent que m'ho diuen tant, ahir vaig veure una pel·lícula, a mi sí, doblant el Woody Allen, sí, ens assemblem molt. I li vaig preguntar, dic, oye, Woody, dicen que nos parecemos. Dic, tu no tienes pas parientes en Mataró. Y em va dir, no. Pero a mí me pasa lo mismo. Digo, yo voy por Nueva York y la gente me atura y me dice, ¿quieres Juan Pera? Això tan cert com aquest sol que ens il·lumina. Gràcies.